I un altre punt judicial, el cas que involucra l'expresident Matas n'eclipsa altres que s'estan instruint en aquests moments als jutjats de Mallorca per denúncies de corrupció i que avancen en major o menor mesura les diligències. En el cas Can Domenge s'ha aixecat el secret de sumari d'una peça separada. Investiga si hi va haver tracte de favor del Consell de Mallorca a la constructora Sacresa Ferratur a l'hora de vendre el solar. L'advocat de l'expresident insular Maria Antònia Munà, imputada en el cas, ha informat que la seva clienta no està incriminada en cap dels dos toms d'aquest apart de Can Domenge. Les diligències d'aquesta peça separada s'accentren a saber si Miquel Nadal, llavors vicepresident del Consell, va pactar amb Sacresa Ferratur la venda del solar abans del concurs públic.